Bé, fa uns mesos, quan vaig anunciar l'avançament de les eleccions, vaig demanar l'unitat del barcelonisme i jo crec que és ben cert que l'hem assolit. Quan vam guanyar la Lliga al Camp de l'Atlètic de Madrid, jo vaig dir que aquella era la Lliga de la Unió. Avui, aquestes tres copes que tenim aquí, amb nosaltres, unes copes que han aconseguit jugadors i tècnics del primer equip, jo crec que simbolitzen molt i per sobre de tot la Unió del Barcelonisme. Jo dono les gràcies a l'equip i als jugadors per la feina feta i per l'esforç que han fet. Avui també és un dia especial pel nostre club perquè tanquem una temporada que jo sincerament penso que ha de ser excepcional. El Barça ho ha tornat a fer. Hem guanyat el desitjat triplet un altre cop i som l'únic club del món que ha estat capaç de guanyar-lo per una vegada. Hem entrat novament a la història i ho hem fet per la porta gran, aquella per la qual només entren els escollits, els millors. Tinc la seguretat, a més, que estem davant d'un moment màgic. Aquest equip, sota la direcció de Luis Enrique i encapçalats per Messi, ha estat capaç de fer quelcom molt difícil i ho han aconseguit. Han aconseguit, jo penso, i ho dic ara a tothom, han aconseguit tancar un cicle guanyador i obrir-ne un altre igual de guanyador. Molt il·lusionant. Jo crec, i sincerament ho dic, que aquest cicle guanyador que ara s'ha iniciat té molt llarg recorregut. La previsió d'ingressos d'aquest any és de 600 milions d'euros, que representa un augment gairebé del 50% en només 5 anys. És la xifra més alta de tota la història del club i que fa que per primera vegada ens convertim en el club de futbol que més ingressa al món. Tenim un benefici acumulat els darrers 5 anys de 130 milions d'euros, els més alts i més sostinguts de la nostra història i centenària, i aconseguits amb resultats ordinaris, com sabeu, sense vendre ni un pam de patrimoni. Això, aquests beneficis, ens han permès reduir el deute net en un 30%, passant dels 430 milions d'euros del 2010 als 300 milions d'euros actuals. Es va fer una enquesta telefònica a més de 1.000 socis en què se'ls preguntava el seu nivell de coneixement i satisfacció sobre diversos temes relacionats amb la vida del club. Volíem saber què en pensaven. El contingut d'aquest observatori serà entregat a tots els mitjans de comunicació i també als precandidats a les eleccions de la presidència del Barça perquè tots puguin partir del mateix nivell de coneixement del club. Us anticipo, però, que els resultats de l'observatori ens diuen que estem en el bon camí, que s'estan fent bé les coses, que segur que hi ha aspectes que cal millorar, però que la sensació general dels socis és que el club està avui molt millor del que estava fa 5 anys.